amb l'objectiu de visitar un petit municipi del Delta d'allò més pintoresc, anomenat Poblenou del Delta. Abans, però, ens aturarem a un mirador per observar el paisatge, la immensa llacuna de l'Encanyissada i algunes aus. Des d'aquí, al fons, ja veiem Poblenou del Delta. Les cases blanques de tipus colonial amb un pati interior, les zones enjardinades i les palmeres li donen un encant especial. I el cor del poble, l'església amb el campanar que destaca des de lluny. Este municipi té un passat vinculat amb el cultiu d'arròs, la recol·lecció de sal i la pesca. De fet, es va crear després de la Guerra Civil Espanyola perquè s'hi establissin els colons que venien a treballar a les terres deltaiques. En l'actualitat és un poble amb molt d'encant i amb una gran activitat turística. Entre arrossars, llacunes i a tocar del mar, Poblenou del Delta té una ubicació privilegiada. Si hi vens a l'estiu, amb els camps verds, pareix un oasi entre arrossars.